Benvinguts i benvingudes tots al nou canal de YouTube de l'Ajuntament de Roda de Berà. Una nova eina, una eina moderna, que sobretot aquells que esteu avançats a utilitzar les xarxes socials us serà molt útil per a poder estar al dia de tots aquells esdeveniments que es porten a terme a l'Ajuntament i conèixer tot el consistori de dalt baix. Som aquí perquè ens adaptem a la realitat, una realitat del món, una realitat del 2.0, i l'Ajuntament de Roda de Berà no es pot quedar endarrere. Desitjo que aquesta nova forma d'informar us agradi, que us subscriviu al nou canal, que li doneu moltes vegades el like, el m'agrada, i que això pugui servir perquè tots anem millorant a poc el nostre municipi. Ens trobem a YouTube.